del món, a Irlanda, Anglaterra, Japó. Doncs avui celebrarem la festa del llibre. Ja saps que per Sant Jordi els qui s'estimen es regalen llibres i roses? Sí, a mi m'han regalat de tot, una rosa i un llibre. Ei, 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 Sant Jovent Callat, on va amb aquesta rosa? Jo ja el sé, li vol regalar la menjalletres. Porta el llibre per a Ben Callat! Fa un temps que tenim la menjalletres que acompanyava en Ben Callat en el seu ball. La nostra mestra de música, la Laura, li va proposar a en Joan Mespleda de fer un ball exclusivament per a ella. I com que és músic, ha composat fins i tot la música. Thank you.